Avui se celebra a la sala d'actes de l'Hospici una nova trobada del col·lectiu Rapsòdia Veus Literàries a partir de les 8 del vespre. La convidada en aquesta ocasió és la periodista Victòria Palma, que presenta a Olot el seu darrer llibre, Femení i Singulars. A l'obra, l'autora explica la vida de 12 dones, amb un valuós llegat musical que la història ha deixat de banda. En l'acte es llegiran diversos fragments del llibre.